escribir y no disimular. Es la ventaja de irse haciendo viejo. No tengo nada para impresionar, ni por fuera ni por dentro. La noche en vela va cruzando el mar, porque los sueños viajan con el viento. Y en mi ventana sopla en el cristal. Mira a ver si estoy despierto. Me perdí en un cruce de palabras, me anotaron mal la dirección. Ya grabé mi nombre en una bala, ya probé la carne de cañón. Ya lo tengo todo controlado. Y alguien dijo no, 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 que ahora viene el viento de otro lado, déjame el timón. Y alguien dijo no, no, no. Per dins de les rodones, per dins dels aros. Comencem, Arnau, comences tu. No, és un fruit sec, mira, i l'Ilan també. A veure qui entra a punt. Va, molt bé. Cap on heu d'anar? Som-hi. Que us heu passat bé? Els heu trobat? No m'ho crec pas. No, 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 no. Sí que us heu anat trobant. A veure, jo vull que vingui un nen de P3, que me'l porti, a veure. Hola. Bueno, coses que passen. Vine. Vine. Vine aquí, posa't davant, que et vegi tothom. Ensenya'ls. I a qui li agrada l'oli? Bo, Molt bé. Tu també te'l quedes? Molt bé. I el de P5? Qui heu trobat vosaltres? Plata. El més llaminer de tots, I a tu t'agrada? Sí. Que bé. I a vosaltres us agrada? Ui, es nota que us agrada, es nota. Molt bé, moltes gràcies. Bé, posa't així, que et vegi tothom. Qui heu trobat? El pernil. Oh! I a tu t'agrada, no? Sí. I en menges d'embotit o no? Sí, molt. Oh, que bé. Quants en mengeu de vosaltres? Miquel, bones, Bones. Qui heu trobat vosaltres? Vinga, per aquí. Qui heu trobat? El cacauet. El cacauet. Hola, bones. Què heu trobat vosaltres? A l'aigua.
Oh, l'aigua. Que en beveu d'aigua? I vosaltres? Sí. Sí. Sí que en beveu? És bona l'aigua, oi? Jo em sembla que us puc donar un premi. Vosaltres, bueno, no només jo, els meus amics també. Els voleu o no? Sí! I per què no fem un bon esmorzar tots plegats? Què us sembla?